Tots aquests amants de l'esport tenen una cita ineludible el proper dia 24. Ja saben que hem anunciat i hem posat alguns cartells al voltant de la gala de l'esport. Ara veuran el cartell en aquests moments i comencem. Comencem amb els protagonistes perquè és una cosa que també hi tenen el cartell. Gala de l'esport. 2023, 24 de l'11 del 23. Vinga, no hi ha que faltar, no? Com hem dit, els protagonistes, qui són? Enguany són els xiquets. I això ens encanta, que siguin els xiquets, perquè ells són els que van a premiar precisament els resultats d'aquest any. I d'això anem a entrevistar-los, anirem passant a poc a poc per ací, val? Els protagonistes, i bueno, ens comentaran un poc quines són les seues sensacions i les seues vivències, no? Clar, sempre que s'arrima una data important, no? Hi ha com un run-run interior de ho faré bé, ho faré bé, poder presentar bé les coses, ara ho sabrem, així. Ells són Marc Olalla i Adriana De Santes. Què tal, com esteu? Bé. Molt bé. Bueno, Adriana, tu eres fill d'un entrenador d'esport, no? En este cas, de handball. Sí. I tu també eres molt aficionada, no? Sí. Bueno, i conta'm, què suposa per a tu el fet de pujar a l'escenari i davant de 1.000 persones presentar este acte? Home, pues un honor que hagin comptat amb nosaltres. I en el nostre esport, en handball, han sigut premiats altres anys, hem estat sempre presents. I pues veure que ens donen l'oportunitat de presentar aquesta gala, pues, una experiència molt xula. Una experiència. Jo sempre dic, no?, que encara que sigui una volta en la vida, cal pujar a l'escenari i, no sé, tindre la sensació eixa de acte superat, no? Perquè moltes vegades, clar, és com puc pujar a l'escenari i té el foco, no?, de tot el món, no?, en aquest cas de 1.000 persones. Marc, sí. Hi ha nervis? Home, sempre n'hi ha nervis contra tanta gent, és una cosa que mai t'imagines, i com ho varen dir, home, pues cada banda, jo sempre m'ha agradat parlar en públic i vaig estar encantat, i quan me varen dir que era en Adriana també vaig estar moltíssim encantat. Molt bé, perquè clar, potser ho té dos en dos, no?, a presentar sí. Els premiats, que això també és una mica d'ajuda, no? No esteu solo ante el peligro, no?, com Gary Cooper. Esteu ahí sempre un acostat de l'altre. I tu, Marc, també eres fill d'un gran esportista i entrenador. Sí, també, sí. Conta'm, qui és ton pare? Pues mon pare és moltes coses. Mon pare és entrenador, és professor, també ha entrenat a Adriana, m'ha entrenat a mi, és... i és un gran entrenador, també el seu dia va jugar a balonmano, ara s'ha tornat a jugar en el veterano, i no ho fa mal. Molt bé, no? Molt bé, o sigui que realment seguiu, no? Agafeu el textic dels pares per a continuar en el món de l'esport, que això és molt important, no? Sempre inculcar, educar els fills, els nostres fills, en precisament una activitat tan bonica, no? Què suposa per a tu fer esport, Adriana? Home, pues jo, primer que tot, fas moltes amistats. Molt bé. Que és molt important. I jo quan vaig a entrenar, pues, me sent bé, perquè em desconnecte de tot i m'ensenya a ser jo mateixa, tipo, a esforçar-me més i a pensar que tot el que em proposo ho vaig aconseguir. I cada dia pues, aprenc una cosa nova, em veig una cosa nova, que sempre pense, este és el meu límit, no puc més. I l'endemà he pogut més. Mira, és un bon missatge, no? Un acte de superació, no? Veritat, Marc? Sempre que al cap i al fil l'esport és superar-se ho mateix. Claro, sempre. No, hi ha gent que entén que hi ha que buscar contrincants per a superar-se, però jo crec que això és qui pensa que efectivament, no? Com diu Adriana, superar-se els nostres mateixos límits. Sí, tens que... El més important d'un esport és mirar fins on tu pots arribar i quan ho veges, pues, intentar fer-ho un poc més. Tots els dies t'has d'esforçar al màxim i quan veges que ja no podes més, al dia següent un poc més, com ja ha dit Adriana. Molt bé. Bueno, teniu ja el 24 ahir, Adriana i Marc, Marc i Adriana, aneu a fer entrega, no?, dels guardons, els premis. En este cas, no?, teniu alguna cosa en ment preparada, alguna idea a l'hora de pujar a l'escenari i donar-ho tot? Pues no sé, donarem els premiats i quan entrem pues, serem una més, aplaudirem i les tenim l'enhorabona. No voldríem destacar per fer alguna cosa mal, per exemple, però volem anar a fer-ho bé.
Saps? Perquè, clar, quan estan mirant-nos, no? Moltes vegades es posen nerviosos, sí. No, Adriana? I tenim la sensació de que, ah, Déu meu, en plena sí, gala, sí. No recorde què he de fer, com dic que actuar, no? Això és qüestió de nervis, no? Sí. Però si estem veient que inclús els grans actors de Hollywood i bueno, del món, no? Se posen nerviosos quan estan dalt l'escenari. Imagineu-se, vull dir que els nervis és natural. Jo distingiria una miqueta de tensió, que és bona, no? Una miqueta de tensió a l'hora de pujar a un escenari no està mal. Això no hi ha que confondre-ho en nervis, no? La tensió que te fa tindre com una energia especial focalitzada a l'esdeveniment, no, Marc? Sí, i de vegades això també ho pots fer quan fas esport per intentar treure el millor de tu, per exemple. Mm-hmm. Molt bé, perquè clar, diuen que al voltant de 1.000 persones poden acudir allí. 1.000 persones, Adriana. Uau. Està bé, no? Què et sembla? Doncs pues que acudisca gent a veure aquesta gent que va ser premiada, o aquest equip que va ser premiat, mola molt perquè els anima a esforçar-se més per tornar a estar allà un altre any. Uh-huh. Efectivament, no? Clar, imagineu-se, Marc, en un futur que sigueu vosaltres els que pugeu a l'escenari a rebre el premi. Bueno, a veure, el meu equip igual en un molt futur, no? Perquè l'any passat vam guanyar la Copa i ja mos han xivat que igual guanyem el premi. Oh! No sé si igual pugem vosaltres. Això l'any que ve? No, este. Igual? O sigui, tu vas a ser presentador i mateix vas a ser guardonat? Crec que sí. Vale, home. Això va passar poques voltes, eh? Jo l'únic que espero és que jo no me doni el premi a mi mateixa, perquè jo vull pujar a agarrar-lo. Tu vols pujar a agarrar-lo? Sí, clar. Home, no crec que tinguin tan mala bava de posar-te a tu a entregar el premi que precisament vas a rebre tu. Seria com una cosa molt estranya, molt bizarra, no? D'entregar el premi i al mateix temps el rep, no? Però bé, no sé, que la veritat és que si des del grup de televisió doncs desitgem que sigui una experiència superbonica per als dos. Gràcies. Moltes gràcies. I un consell que jo sempre comento, sobretot, que disfruteu. És molt important. Quan una persona va a disfrutar, se ho passa d'allò més bé. No tindre la pressió de que m'estan mirant, de que m'estan observant, de que estan calibrant absolutament com me mereix, com parle, com me dirigis al públic. Passant olímpicament, simplement disfruteu i això, aquesta energia és la que vos arribarà, la que arribarà també a l'espectador. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I ara els protagonistes són Izan Pérez i Mireia Pérez. Què tal, com esteu? Molt bé, gràcies. Continuem parlant, efectivament, de l'esdeveniment del dia 24, la Gala d'Esport d'Alcira, eh? I en este cas veniu també, no?, de gent del món de l'esport. Conteu-nos sí, una miqueta. Quins familiars teniu ahí? Bueno, sou germans? Sí. Quins familiars teniu ahí en el món de l'esport que siguin referents per a vosaltres? Pues molt referent tenim a mi abuelo, va ser un dels primers campions d'Espanya, de l'halterofília. L'halterofília. L'any 69-70 i 71, i l'any 70 va ser un any destacat per a ell, ja que li donaran el premi a millor deportista de l'any. Millor deportista de l'any, eh? Que sí. Això és un premi... no sé, teniu imatges d'això? O sigui, teniu fotografies, imagina't, d'aquell moment, no? Que degué ser... espectacular, no? Realment, al passar la pantanà i tal, pues les fotos, moltes de les fotos que estaven, se perdieren. Però tenim moltíssimes fotos de mi abuelo en competicions, havent-les guanyat, en el podio i tal. Que bé, no? És un orgull per a tu ser la neta d'un campió d'Espanya? Clar, em ajuda molt. T'ajuda molt. Sí, em diu que el que tinc que millorar i s'alegra molt de que bé, no? Dels nostres... Que mantingueu, no?, aquest fervor, en aquest cas, per l'halterofília, no? Com porteu el tema de l'halterofília? Perquè, clar, jo quan veig, jo només he vist les imatges a través del televisor, però clar, jo veig ahir que és com un gran esforç, no?, que s'ha de fer en un temps concret molt limitat, no? A veure, realment, quan estàs davant de la barra, com és un moviment tan tècnic, sí. Perquè és això, o ho alces o no ho alces. Uh-huh. És un moviment d'explosió totalment i fas fam i va amunt. Uh-huh. Entonces, i aquest moment és com pam, ja està. Uh-huh. Sí, saps? Sí. És com
un moment d'explosivitat en el teu cos, t'entra la puja d'adrenalina i ja després quan la tens dalt te dones compte que has pogut en el pes. En el moment que estàs dalt ja eres conscient, no? Sí, és com el teu cos baixa a la realitat una altra vegada. Ah, que bé, no? És curiós, no? Perquè és l'adrenalina de poder aconseguir-ho i una volta estàs dalt ja, no? Ja dius, ja està, ja, tia. És que tindré present la tècnica en... Antes tens que practicar molta tècnica perquè això és fonamental en aquest esport. Ah. Ja que si per una cosa que facis mal ja el pes no va amunt, ja te cau. I per un moviment que facis mal ja, ullo, ja tinc així, ja so mal. És un esport on la concentració és fonamental, Izan? La veritat és que sí. Perquè tu, per exemple, fas un esport... Imagina jo, un esport col·lectiu, per exemple, no? El bàsquet o el futbol, no? Que és un esport col·lectiu on tens pues, una hora, hora i mitja, el temps que sigui, no? Per a poder jugar. La concentració pues, és important, no? Però clar, en aquest cas és concentració en un espai temporal mínim. Claro. A veure, nosaltres prèviament a les competicions, quan eixim en aquest moment, nosaltres estem preparant-nos en tots els entrenaments, concentreu-se, esteu centrats, la tècnica, mecanisseu els moviments, que siga automàtic, que no tingueu que pensar en que si el peu se fica bé, que si el peu recte, tot això té que ser automàtic i la concentració a l'hora d'alçar és màxima perquè la explosió, el moment en què tu alces la barra del terra, siga tot automàtic. Que bonic. Anem a centrar-nos en la gala, com van els nervis, perquè clar, aneu a estar dalt de l'escenari, no? Presentant, i imagina que, en aquest cas que s'anomena a tots els xiquets i xiquetes d'Alzira, no? Que són protagonistes en aquest cas, els nervis, no? Us estan afectant, o aprofiteu la concentració i l'esport d'alterofília per a soltar? Conta'm. Jo, pues, estic un poquet nervioseta, ja que no ha sigut massa, no, això no ho va fer mai, i pues no sé com em pot eixir. Ja. Sí que és de veres que jo crec que m'ajudaran el cas de dir-ho bé i estar concentrat en el que tinc que dir, però no ho sé, jo crec que bé. Val, i tu com ho vius? Te veig a tu molt centrat. No sé, te veig molt centrat. Te veig ja, t'ho has fet? Tant com fet, no, però veig que si me fique nerviós vaig a començar a llegir de pressa, que la gent no me va entendre, entonces intente relajar-me. Vaig a fer-ho. És mentalitzar-te, igual que en l'esport, en l'heterofília, si vas dubtant en que, ai, me pot eixir mal, ai, no sé què, ja no ho fas. Ja és ixe moment de dubte en el teu cos, t'impedeix, encara que siguin pesos que tu dius, però si es toca totes les dies, ja. T'impedeix fer-ho. T'impedeix, sí. Entonces, intenta estar relajat i mantindre'm centrat per a poder fer-ho bé. Hi ha algun llibre de com parlar en públic, no? Que sempre va bé, no sé, recomanem, i sempre hi ha gent que diu, bueno, alguns consells, no? Com sempre el tema de la respiració, o sigui, respirar, estar concentrat, mastegar les paraules. Bueno, hi ha un truc que us puc ensenyar que es fan molt els actors. Els actors de teatre, els actors de cinema i de sèries, etc. Que és mastegar o parlar amb un bol en la boca. És un poc estrany això que vaig a fer ara, no? Però es col·loquen el bolell, vale? I parlen així i diuen les seves frases així. Per què? Perquè estàs entrenant el paladar, estàs entrenant la llengua, val? Tota la cavitat bucal, i a l'hora de llevar-te el bolígraf, ja les paraules flueixen com si fos aigua per una font. És una meravella, però ho veureu, eh? Està molt bé. I no sé, podem veure el cartell? Aixina, a veure què els sembla este cartell tan bonic que anem a veure ara? Mira, eh? Està xulo, eh? Molt. Oh, què opineu? Sí, ens agrada molt els colors de deixar sí, pegar un sí, sí, sí. Dóna la sensació que te'n vas a una discoteca a ballar, no? Sí. Dels anys 70, no? Tinc la sensació eixa, ara que estic veient el cartell i estic analitzant-lo. Però mira, no sé, imagina que també se veureu arrepats per la família, no? Que estaran allà baix, no? al pati de butaques, no? Dins d'aixes 1.000 persones, no? També està bé, no? Sentir-vos recolzats, no? No esteu sols. Sí. Pues jo sé que la família és molt important, que a mi m'ajuda molt, igual que el meu germà,
Sí. I que estar ahí i veus que conteniment, això és una cosa molt bonica. Ajà. Me sé molt recolzada i molt animada per la meva família. Que bé, que bonic, no? Sobretot, i és que i això de la família, això de la família, no? Diuen, els amics es trien, la parella també, però la família no, la família que, la que te toca és la que te toca, o sigui, ahí no pots triar. I és tindre una gran sort en una família pues, que tinga valors respecte al tema de l'esport, respecte a la superació, com vosaltres teniu, no sé, crec que sou afortunats. Sí, molt. Cosa que ens alegra. Moltíssimes gràcies, Mireia i Izan, un autèntic plaer, que vagi molt bé. Igualment. Gràcies. I per finalitzar aquesta entrevista al voltant de la Gala Esport, recordem el dia 24, no podem faltar, dia 24 tenim una gala molt esperada al Palau dels Esports del Cira. Tenim així els pròxims convidats, i són Valentín López i Mia López, que són germans. Què tal? Yeah. Ei, heu portat la samarreta, vull que la mostreu, per favor, que m'encanta. No, estireu-se-la, que es vega també amb l'an del Cira, que és molt xula. Rugby Club Al Cira, no? El rugby, sí. No? Que vos agrada molt el rugby, no? És, ara, és un esport, no? Que des de fora, no? Un esport de contacte, un esport on has de tindre una energia potent, no? Sí. Mia? Sí, hay que tener mucha fuerza y mucho espíritu. Y sobre todo es mental, si tú te lo propones, puedes. O sea, es de superació mental? També, Valentín? Sí, és un deporte en el que más que nada hay que tener actitud. Si eres más flaquito, más gordo, eso da igual. Da igual, es ¿no? Una, sí, es una cuestión de actitud y de tener ganas de jugar. Ah, interesante. Y bueno, contad, porque vosotros, ¿no? Venís de familia que le encanta el rugby, ¿no? Creo que... Sí. Contad, que seguro que os va a gustar si nos están viendo desde casa. Sí, nuestros padres son de Argentina. Y ahí en ese país el rugby es casi una tradición, es uno de los deportes dominantes. Y vinieron aquí y nos dijeron que teníamos que hacer un deporte y nos apuntaron aquí a rugby. Vieron que había un club y nos apuntaron y ellos siempre han estado pendientes del rugby, de la selección nacional de allí, los Pumas. Ah, los Pumas. Muy bien, famosos Pumas. Y, o sea, vuestros padres son de Argentina, sí. Vinieron aquí, se establecieron y ya os iniciasteis, ya nacidos aquí, ¿no? Os iniciasteis en el mundo del rugby. Claro, tengo entendido que es mixto, ¿no? Vuestro equipo, es chicos y chicas que jugáis en el mismo equipo. Sí. ¿No? ¿Y qué tal? ¿Cómo lleváis eso? Es muy... No, la verdad que está muy bien, ¿no? De normal no hay diferencia, o sea, aunque pueda parecer que las chicas por ser mujeres vayan a tirar menos o vayan a tener una desventaja, no, para nada. Para nada, ¿no? Hay mujeres que juegan muy bien este deporte, de hecho mejor que algunos compañeros de nuestro club. Por ejemplo, la chica que hoy iba a venir conmigo, que va a presentar conmigo, se llama Heli. Es una muy buena jugadora y ella te lo podría contar mejor que yo, da igual el cuerpo. O sea... Sí, desde así saludo a Mageli, que no pudo venir a la entrevista y es una de las presentadores, junto a Valentín. Valentín y Heli serán presentadores también de la gala y tú eres colaboradora, ¿no? Sí, yo ¿ya? soy colaboradora. Voy a estar en la entrada repartiendo mochilas y cosas. Ajá. Bueno, ¿qué supone para vosotros presentar esta gala, Valentín? Para mí es la primera vez que nos llaman y para mí es... un honor que sea la primera, que se haya sido la primera opción del club para representar al club y repartir los premios. Al fin y al cabo, había miles de opciones en el equipo y que me hayan llamado a mí es algo que me gusta, me enorgullece. Claro, y el hecho de que venga tanta gente, ¿no? O sea, una fiesta sobre el deporte, de gente que ama el deporte, es muy bonito, ¿verdad, Mía? Sí, el deporte es una cosa... que le llega a todo el mundo, porque las emociones que uno siente jugando las nota el jugador y también los que están viendo cómo juegan y tal, y que eso se pueda premiar a los jugadores me parece que está muy bien. Sí, lo creo, ¿no? Y también el hecho, ¿no?, de Valentín, de jugar en un equipo, o sea, formar parte de un colectivo
en este caso, te ayuda también a socializar, interactuar con los compañeros y compañeras. Sí, la verdad que yo llevo jugando este deporte desde los 5 años y me he ido formando con mis actuales compañeros de equipo. Uh-huh. Y llevo con ellos casi toda la vida. Son gente que al final son como tu segunda familia. Tú llegas ahí y te sientes acogido por todos porque hay un muy buen ambiente en el equipo. Todo el mundo hace bromas entre ellos. La verdad que muy buen rollo y es un muy buen lugar para socializar. Uh-huh. ¿Qué posición jugáis en el equipo? Yo juego de flanker, que sería, no sé si conocerás, en uh-huh. el rugby hay una formación llamada melee, cuando hay un avant y se dispone de 8 personas. 3 delante, que se llamarían primeras líneas, 2 detrás, entre los primeras, y luego hay uno detrás del todo y 2 a los costados. Yo juego de flanker. Ah, que sería flanker, uno de los, ¿no? Flanker. Flanker. ¿Y tú? De flanker también. Bien, los dos hermanos, los hermanos flanker. Es una película del oeste, ¿eh? Los hermanos flanker. Bueno, anem a veure el cartell, realització, perquè és tan bonic el cartell, que ens encanta, eh? Ahí tenen el cartell, és que el posem, val? Perquè així ho recorden tots, que és el dia 24, val? Posa, de si no ve clora, 6:30, 7:30, 7:30. No, a les 7. A les 7, no em feu cas, eh? 6:30 ni 7:30, a les 7, eh? Falten unes quantes dioptries, que superar, com a cap. Val, no? Molt bonic, no? Jo sé, tinc la sensació de que va ser una gran experiència, no, Mia? Sí. Que tu tens 13 anys. Jo sí, jo tinc... Tens 13 anys i no pareix que tinguis 13 anys. Això és una salut. I Valentí també, tu tens 16, no? Sí. No? Tinc un aspecte de la forma, per la forma que teniu de parlar, més que pel físic, de maduresa, no? No sé, son cosas que se aprenden en casa. Sí, ¿no? Siempre, a mí, por ejemplo, siempre me lo han dicho. Primero por la altura, que yo soy más alta, uh-huh. y también por mi forma de hablar y expresarme y tal. ¿Cuáles son los valores que más os han fortalecido en esta corta vida que tenéis a través del deporte? Pues en el rugby el principal sería el respeto por tus compañeros y tus rivales, porque aunque dentro del campo sean los que van a tratar de ganarte, sin ellos no podrías jugar y uh-huh. son la principal persona que hay que cuidar, por así decirlo. Y luego el compañerismo, el compañerismo y todo eso. Compañerismo. ¿Y tus valores? Imagino que inculcados desde casa, evidentemente, ¿no? Sí. Sí, sobre todo, como ha dicho él, el respeto. El rugby es un deporte donde lo principal es tener respeto hacia tu equipo y hacia el contrario. Y también superarse y ponerse metas para poder llegar. Sí, qué bonito. Y ahora tenéis que superar una presentación, señores y señores, que tienen que hacer en este caso, ¿no? Davant de 1000 personas, pero bueno, seguro que fue muy bien, ¿eh? Valentín. Gracias. No digo que lo hagáis un fet de ya, ¿eh? No, ya. Esperemos que lo hagamos bien. Claro que sí, seguramente, ¿eh? Estoy seguro que lo haré muy bien y seguramente que los familiares van a estar muy orgullosos, vuestros pares de poneros dalt de l'escenari, ¿eh? Bueno, tú como presentador y tú como colaboradora. Un auténtico placer, ¿eh? Valentí y Mía, os deseamos lo mejor, ¿eh? Que vaya muy bien. Gracias. Ja per finalitzar aquestes microentrevistes fantàstiques al voltant de la Gala de l'Esport, que recordem, és el dia 24 a les 7 de la vesprada en el Palau dels Esports d'Alzira. Tenim a una també de les protagonistes, una organitzadora incansable, ella és Mònica Carrió. Què tal? Bon dia, com estàs? Bon dia, Rafa. Així estem, una altra vegada. Una altra vegada, eh? La veritat és que t'hem agarrat carinyo ja, eh? Cada volta que vens ja ens alegra la vista i ens alegres, no? En la teva energia tan bonica. No? Moltes gràcies. Tenim ahí esta gala, no? Una gala que, atenció, estan convidats a voltant de 1000 persones en el Palau. Imagina que estarà a rebentar el 24, no? Imagina que és... Té una sensació de responsabilitat? Pues esperem que arribem als 1000, perquè això és el que volem, a través de millorar la gala, perquè este any hem treballat a muntó perquè siga una gala molt més bonica. Esperem que tots els clubs animen esportistes, no esportistes, per a estar recibint aquests premis que van a rebre tots els clubs, els sirenys, i volem, pues, estar arropant-los
I quanta més gent millor, omplir el palau. Hi ha que omplir el palau, quanta més gent millor. I estàvem comentant abans, no?, els xiquets que han vingut, que són, en aquest cas, pues, presentadors, van estar dalt de l'escenari, sent protagonisme, no?, la importància de transmetre els valors de pares a fills, val?, per entendre, no?, que l'esport és un tema molt important, no? O sigui, que un xiquet o una xiqueta que estigui encaminada al món de l'esport, sempre saps que té un benefici immediat, que és la salut, no només la salut física, sinó també la salut mental, Mònica. Pues sí, este any eixirem diverses propostes del tema de la presentació de la gala. De fet, jo me sento afortunada, l'any passat va ser la presentadora durant tota la gala, i per supost hi ha professionals per a presentar aquest tipus d'events, però volguem des de la comissió permanent premiar també els clubs i els xiquets d'aquesta manera. Tots els xiquets preparen, s'entrenen, el que tu dius, mentalment, físicament, per arribar a obtindre un objectiu. En què està relacionat tot això? Al final, presentar una gala també és llevar-te pànic escènic. Quan tu, tant un esport individual com un esport col·lectiu, has de mostrar-te davant dels demés. Pues, per què no? Sempre hi ha xiquets que poden tindre més aptituds, no? De fet, una de les presentadores me consta que està preparant-se en la rama de periodisme en el batxiller, a més de en l'institut que va col·laborar en la gala, que és l'Institut Regent Jaume, i és una manera, pues, de començar també, no?, a saber un poc el que és tot això, el món del periodisme, de poder estar en una gala i bueno, pues, en un principi tinc que dir que estaven tots prou reacis a que... Ai, però és que... Perquè al final tot és faena, o sea, hi ha que buscar els xiquets, hi ha que coordinar-se, se té que tindre prou clar què és el que tenen que fer, quina és la tasca... encara que siguin xiquets que tinguin desparpajo i de més, pues, si ja encara que estiguin acostumbrats a competir sempre tens els nervis dins, presentar una gala en la que possiblement hi hagin entre 800.000 persones, trobar-te en això com que para un poc. Sí que para, sí. Però jo estic molt contenta de que al final bueno, pues, esperem que isga bé, i la idea és que este és el primer any que estaran els xiquets i xiquetes de diversos clubs i que hi hagi una continuïtat, que vegin els de més clubs, els altres esports, que també els xiquets poden ser protagonistes en altres esports en la següent gala. Ens agradaria que tinguera una continuïtat aquesta presentació. Me pareix un factor clau, la continuïtat a través de les generacions pròximes, no? Les futures generacions que van a continuar en el món de l'esport, és genial. De fet, moltes, a nivell artístic, per exemple, se nota moltíssim quan hi ha un paró generacional que no continua i se ve santa artística concreta, no anem a dir quina, però se nota moltíssim, no? I després, en l'esport, no? Per exemple, els protagonistes que han vingut així abans, les entrevistes eren fills o familiars d'algú que destaca, no?, en el món de l'esport, i això és molt bonic. Pues sí, la veritat és que, ja t'he dit, ha costat. Ha costat. No és fàcil, per això sempre la primera vegada sempre és el que costa, no? I torno a repetir, crec que va ser una bona experiència, és una manera de que mostrant també el seu esport se dona visibilitat a el que fan, i és la prova per a saber si l'any que ve podrà tindre continuïtat o no, i que també els altres clubs se sumen a lo que és la part protagonista, la partissa de la presentació de la gala. Encara que, bueno, tenim moltes coses més, però este any com a importància li donaríem això, no? A que els xiquets i xiquetes que fan esport, que sabem que també l'esport és tan bo per a tindre valors, que també tinguin algo més, no? Que bé, que bonic. I centrem-nos una miqueta en els guardons, no? Perquè, clar, quines categories hi ha per a saber exactament, a grosso modo, què podem observar? Pues, tenim els guardons, les propostes dels clubs, l'any passat com a novetat, en comptes de donar-se només un premi, que era
a l'esportista o l'esportista més destacada de resultats esportius que havia fet durant l'any, se va proposar des de la comissió permanent que devien de premiar també a entrenadors o la figura col·laboradora, no? Perquè un entrenador, a lo millor en un equip n'hi ha un entrenador, però hi ha clubs en els que perquè aquest club funcione o puga ser més gran, estan també els pares que ajuden, o estan els xutxes que també ajuden. Vull dir, al final un club és una família i és un conjunt, no és només l'esportista. No és... Perquè l'esportista arribi a obtindre aquests resultats esportius, té que haver un equip. I aquest equip està format de diverses persones, per tant, se va proposar això i des de l'any passat ja s'ha d'implantar que se donaven dos premis per club. Un premi era per els resultats esportius i l'altre per a la persona col·laboradora. I la persona col·laboradora, torno a repetir, pot ser un entrenador, un xutxe, un pare, una mare, persona col·laboradora del club, que ajuda en el molt club. Molt bé, això m'ha parès molt bonic, no? Que a vegades no són tan protagonistes, però sense ells seria impossible, no?, arribar a l'èxit. Exacte, exacte. Per això veurem la importància de premiar a aquestes persones. I això, cada club ha fet la seva proposta, per tant, cada club tindrà dos representants de cada club, que serà el que se premiarà. Però els premis realment importants i que en els que se farà entrega els anteriors, els premiats de l'any passat, és a dir, com la gala de los Oscars. Aixina, això també hem innovat este any. L'any passat hi va haver dos premiats, el millor esportista masculí i la millor esportista femenina. Per tant, este any és que premiaran, és que diran el nom del millor esportista masculí i la millor masculina seran els premiats de l'any passat. Mira que bé. Exacte. Però el premi serà entregat, a més, per els padrins, perquè en esta gala ja portem, si no recorde mal, 5 gales convidant a referents de l'esport, referents, persones que han participat en olimpiades, persones que tenen medalles en olimpiades, o que a lo millor el màxim triomf que han tingut no és una olimpiada, però sí que a nivell tant nacional com internacional han tingut resultats destacats. En este cas, este any ve Salva Esquer, que a més és veí de la Ribera, d'Algemesí, va ser medallista olímpic en Atlanta 96, en l'especialitat de handball, i a més continua fomentant l'esport. És entrenador i té una gran cantera i promociona l'esport de base, que és el que per a mi realment té importància dins de l'esport de clubs. L'esport de base. Sí, perquè bueno, l'altra convidada femenina serà Pilar García Delgado, que ve també d'una família de campions. A més, hi ha que destacar que porta 40 anys, 40 anys que se diu pronte, competint i entrenant, sense parar. Ha competit des de la categoria més menuda fins a màster, que és on està competint ara. I també té una escola, és d'esgrima, té una escola d'esgrima a València, té dos germans que han sigut olímpics en l'especialitat d'esgrima, sí, i continua fomentant també l'esport per a xicotets i per a majors. Perquè enllaçant lo dels majors, este any en la gala també reflejem en una exhibició que van a fer el grup de majors CEAM, a través del seu monitor, de Quique, una exhibició per a mostrar que l'esport és salut, que l'esport no només se fa per a tindre un objectiu, per a guanyar una competició, sinó que l'esport és salut i hi ha que fer esport per a divertir-se i per a tindre salut. I hi haurà unes 40 persones de la tercera edat ahí fent una exhibició superxula. Sí, sí. I ja per últim, l'esport també és inclusió i hem aconseguit que vinguin també una especialitat de futbol sala, que a més el futbol sala a dia d'avui està donant bastantes alegries, pujant a les divisions així en el Cira, i anem a mostrar el que és jugar en cadira de rodes. Sí, sí, sí. Intentem que, ja dic, que la gala cada vegada siga més bonica, més llamativa, amb sorpreses, hi ha també més sorpreses, hi haurà regalets, hi haurà també exhibicions de professionals, també que mostren l'esport professional,
I bueno, que vinga tot el món, per favor, dia 24, a les 7 de la vesprà, gala de l'esport en el Palau, el lujo de poder estar en el Palau. Clar que sí, moltíssimes gràcies. Mònica Carrió, que ella està parlant de que cal transmetre valors, però ella igual no se n'adona o no és conscient de que tu eres un referent esportiu per a aquestes xiquets i xiquetes. Això també ho hem de dir. Moltíssimes gràcies, Mònica. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. I ja saben, senyors, acabem ja aquestes microentrevistes al voltant de la Gala de l'Esport, que tindrà lloc el dia 24, com molt bé diu Mònica, a les 7 de la vesprada. Tots aquells que siguin aficionats a l'esport o tinguin algun familiar, algun amic, acudiu, no? Que és important, no? Perquè l'esport és bàsic, no? Per a una evolució formidable, no? Del ser humà, no? Ja des dels grecs, no? Imagina que llestos eren, no? Que ja feien aquestes olimpiades en aquella època, paraven les garres només per a practicar l'esport i ara també l'esport té un valor inqüestionable.